Gràcies per venir a la jornada d'avui. Avui parlarem, bueno, parlaran, millor dit, sobre el mapa de finançament internacional per projectes en salut. I és una jornada que jo crec que val la pena destacar el fet de que sigui una col·laboració institucional entre experts en gestió d'aquest tipus d'ajuts per part de la Universitat Rovira i Virgili i també experts per part de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili. Es parlarà de, en primer lloc, de la convocatòria en salut de la Comunitat Europea, i això ho farà la senyora Isabel Parreu de la USPIR per part de la URB. I en una segona part es parlarà de convocatòries en salut que no estan vinculades a les convocatòries estàndard de la Unió Europea, però que estan fetes per fundacions, organismes internacionals, públics o privats, i que també són interessants per accedir-hi. I això ho farem a través de la responsable de l'Oficina de Projectes Internacionals de l'Institut Pere Virgili. Ja ho he dit abans, jo crec que vull remarcar i vull destacar, no?, que per primer cop es fa aquesta jornada col·laborativa per part de les dues institucions. I és molt important que la gent comenci a tenir la dinàmica. Alguns la tenen, però uns altres grups doncs no tenen aquesta dinàmica tan posada al dia d'anar a cercar finançament a convocatòries internacionals per diferents motius. No entrarem aquí ara doncs, o perquè els hi fa mandra o perquè no ho coneixen o senzillament doncs, perquè els hi fa una mica de por tota la burocràcia que això comporta, que no vull dir que sigui poca, però per això tenim aquestes oficines de suport, tant per part de la USPIR, de la Universitat Rovira i Virgili, com per part de Pere Virgili, per facilitar aquest accés i aconseguir finançament d'aquestes convocatòries d'àmbit internacional. Agrair a tots els ponents que ens explicaran una mica de què va tot aquest tipus de convocatòries, tant per part de la URB com per part del Pere Virgili. Agrair-vos a tots els que us heu apuntat amb interès amb aquesta jornada. És la primera jornada, però segurament en voldrem fer-ne més, perquè crec que això s'ha d'anar refrescant i renovant i incentivant amb el temps. Agrair-vos, com us deia, la vostra assistència aquesta tarda, que espero que sigui força profitosa i en principi, donar la paraula doncs, als ponents, a les ponents, que doncs, ens explicaran el tema doncs, del finançament internacional centrat sobretot en projectes de salut. Moltes gràcies i endavant, quan vulgueu. Bé, doncs, si us sembla, començaré jo. Gràcies, doctor Pamter, per la seva presentació. És també la nostra intenció continuar fent aquest tipus de sessions en col·laboració amb el Pere i Virgili, no només sessions, sinó amb altres tipus de col·laboracions, com ja venim fent amb l'ALBA, en l'àmbit de la salut. Val? Jo, com bé ha dit el doctor Vendrell, me centraré en el que són les convocatòries públiques de la Comissió Europea i l'ALBA més tard, després meu, doncs farà el tema de les fundacions. Val? Llavors, una mica, què us explicaré? Soc conscient que l'hora no és la millor del món per fer aquest tipus de sessió, així que intentaré ser una mica, no ho sé, intentar sintetitzar el màxim possible. Val? Us explicaré una mica a nivell europeu en què està interessada la comissió en què s'investigui en el camp de salut i després us explicaré exactament les oportunitats de finançament a nivell europeu en aquest àmbit. Val? Principalment parlarem del que és l'Horizon Europe, que és el principal programa de finançament europeu que hi ha, el principal programa europeu que hi ha, que un dels clústers està dedicat exclusivament al que és a salut, el primer clúster, el de health. Val? I després fer una mica unes pinzellades al que són altres programes de finançament també de la comissió, paral·lels a l'Horizon Europe i a vegades interconnectats amb les convocatòries del mateix programa, com són la missió de càncer i després les partnerships en el camp de health. Val? Llavors, per començar,
començar, doncs el que us deia, en què està interessada la Comissió Europea en que s'avanci en el tema de salut. Doncs el que vol és garantir que els habitants d'Europa, no? Tots els seus habitants, puguin tenir una vida llarga i saludable. Val? Llavors, a partir d'aquesta premissa, diríem, defineix tres focus als quals dedicar la seva atenció i la seva feina i finançament. Un, evidentment, és el tema del coronavirus, com no podia ser d'una altra manera, per imposició, diríem, temporal. I després també està molt interessada en avançar en el que és l'estudi de l'efecte del medi ambient o de l'ambient que ens envolta a la salut de les persones. I al final, el tercer focus seria la medicina personalitzada. Val? A partir d'aquests focus, defineix el que són unes... Bueno, defineix 15, en aquest moment hi ha 15 definides d'àrees de recerca clau. Val? Les podeu mirar aquí ja des de càncer, per exemple, en el que està la missió dedicada, des de recerca en tot el que es fa en el tema del cervell, tipus de malalties cròniques, cardiovasculars, rares, i llavors hi ha també, com a àrees importants, malalties que continuen sent un problema, potser no tant a nivell europeu, però sí més a nivell mundial, com poden ser l'èbola o el Zika, no? I, bueno, el SIDA o el VIH. Val? Són aquestes 15 àrees de recerca. En aquestes 15 àrees de recerca, àrees de recerca, són el que després definirà els temes o els tòpics de les convocatòries per tal d'avançar en aquestes àrees. Val? Llavors, on trobem diners o oportunitats de finançament per els projectes en l'àmbit de la health, no? Ja ho hem dit, comentat a la primera diapo, no? Que el principal programa de finançament europeu és l'Horizon Europe, que després ara explicarem amb més detall. Després hi ha les missions. Aquest és un programa, un instrument de finançament que definit és nou d'aquest programa de l'Horizon Europe. És un instrument que fins ara existia i és una mica, ha definit la Comissió, aquestes 5 missions que són com aglutinar o dedicar més esforços i diners a uns temes que creu que són challenging, no? Que són reptes importants per a Europa i que s'ha d'avançar especialment en aquests temes, un dels quals ens toca amb el tema de salut, que és el càncer. Val? Després, com el tercer instrument important on podíem trobar finançament per als projectes en el camp de salut, serien les partnerships, en aquest cas, evidentment, de salut, n'hi ha d'altres àmbits. Avui ens ocupen les de salut. Val? Aquí he ressaltat les més importants o les que ja estan mig aprovades en el camp de health. Val? En taronja estan les que són les institutional partnerships. Les institutional partnerships vol dir que són finançades per la Comissió i per als estats membres i que tenen una estructura creada especialment que es dedica a fer treballar aquestes partnerships. Val? I després les que estan en turquesa són altres partnerships que són cofinançades entre també la Comissió Europea i altres òrgans que poden ser públics o privats dels països membres que en volen formar part. Val? Llavors n'hi ha diverses, després parlarem una miqueta per damunt. Per començar, doncs, ens centrarem en el que és l'Horizon Europe, que és el programa més important. Val? L'Horizon Europe, d'on venen els diners de l'Horizon Europe? Bé, doncs la Comissió en el nou període 2021-2027 ha definit el que és el long-term budget i els famosos Next Generation Europe, els fons Next Generation, i sumant aquests dos fons ha definit aquest long-term budget en un total d'uns 2 trilions d'euros per aquest període de 6 anys. Val? Com estructura el budget? El budget l'estructura en 7 headings que estan alineats en el que són les prioritats polítiques de la Unió Europea. Val? I a partir de que sota de cada un d'aquests headings es defineixen els programes de finançament, que n'hi ha moltíssims a nivell europeu, de totes les temàtiques. Val? Avui ens centrarem en l'Horizon Europe, i l'Horizon Europe el trobem en el trosset taronja que està aquí remarcat, val? En un sub-heading, diríem, que és Research and Innovation. Vale? I aquí trobem el que és el finançament de recerca i innovació, que l'anomenen Horizon Europe i que hi dedicaran 91,53 bilions d'euros en aquest període de 6 anys, val? Que és el principal programa de finançament de recerca i innovació
a nivell europeu. Val, com s'estructura l'Horizon Europe? Avui el que ens ocupa és, diríem, la part central del programa, que és el core, diríem, que està dividit en tres pilars, el pilar 1, el pilar 2 i el 3. Val? El pilar 1 és el que està dedicat a Excellent Science, segurament ja ho coneixeu, són els agrupa els projectes que són bottom-up, és a dir, que nosaltres proposem el tema de recerca i treballem en aquell tema de recerca. Val? Llavors, el pilar 2 és on ens trobem els global challenges, no? els reptes globals en els que ha d'enfrontar-se, diríem, l'Europa i en els quals la comissió dedica diners per avançar en aquests global challenges. N'hi ha 6 de global challenges i en l'Horizon Europe aquests els ha anomenat clústers. Val? Així que trobem aquests 6 clústers dintre del pilar 2. I després, per últim, hi ha el pilar 3, que és Innovative Europe, que és el que és una mica més nou respecte a l'Horizon 2020, i està molt dedicat al tema de la innovació, és a dir, del pas del que és la recerca bàsica al producte mercat, per tal de reduir el gap que a Europa encara és important entre el que és la recerca i el producte final. Val? Avui, doncs, ens centrarem en aquest pilar 2 dels Global Challenges, i dintre d'aquest doncs, trobem els 6 clústers, el primer dels quals està dedicat exclusivament a Health, d'acord? Llavors, el clúster 1 de Health rebrà o està aprovat que rebi aquests 8.246 bilions en aquests 6 anys de període, val? En aquests 6 anys el que es fa és definir programes de treball bianuals, val? Llavors, el primer cobria 2021 i 2022. El 2021 ja està tancat i ens trobem en el 2022. En cada un d'aquests anys ha rebut un finançament d'uns 900 i escaig milions d'euros. I en el següent que haurem de treballar properament ja és en el de 23-24, que se preveu un budget més o menys d'aquest ordre. Doncs 900 i pico, 1.000 milions d'euros per cada un dels anys del proper programa de treball. Val? Llavors, ens centrem ja en el que és el clúster 1, dedicat a Health. Val? Com s'estructura aquest clúster 1? O sigui, és el mateix. Defineix la comissió, en aquest cas, sis àrees d'intervenció. Sis temes que creu que en el clúster 1, durant aquest Horizon Europe, s'hauran de dedicar esforços i diners per avançar en aquestes àrees. Quines són? Doncs, el que és la salut al llarg de la vida, el que és, com ja comentaven a l'inici, l'efecte de l'entorn, de la medi ambient, a la salut de les persones, el que són les malalties rares i no comunicables i les malalties infeccioses. Val? I els dos, aquests serien les quatre àrees com a més científiques. Llavors, n'hi ha dos més d'àrees, una que és més dedicada al tema de la digitalització o d'utilitzar sistemes digitals i més i tecnològics per afavorir el que és la salut com el sistema de salut en si. Vale? I aquí és on inclou la medicina personalitzada. I un altre sisena àrea d'intervenció que seria més els sistemes de cura, no? O sigui, de Health Systems, mesura en anglès, perdoneu, això de traduir un català de vegades no és tan fàcil, no? O sigui, crec que és més institucional, no? El tema més d'organització, de com s'organitzen els sistemes de cura a les persones a nivell europeu. Val? Aleshores, a partir d'aquestes àrees d'intervenció, el que defineix la comissió dintre del clúster són el que anomena destinations. Les destinations serien com les temàtiques que dintre de les quals és on ens trobarem els projectes que vol finançar. Val? Llavors, aquestes 6 destinations estan paral·leles a el que eren ara les àrees d'intervenció. No? Llavors, ens trobem la primera, que és això, està saludable al llarg de la vida, o sigui, tenir una salut al llarg de la vida. Després, el segon seria el tema dels efectes ambientals a la salut de les persones. El tercer és el que està més dedicat a les que són les malalties de diferents tipus. El quart és el healthcare, o sigui, que sigui gran un sistema de cura de qualitat. El cinquè és el tema més tecnològic de les noves tecnologies aplicades a la salut. I en el sisè, doncs, és el que us comentava, que és més el sistema en si, no? Una cosa més organitzativa. Val. Llavors, el que farem ara és una mica veure quins són els tòpics que estan
amb convocatòries obertes en aquest, en cadascun d'aquestes destinations, perdó. Val? Si ho veiem així com a una foto general de tot el clúster, perquè les deadlines coincideixen, diríem que les convocatòries que ara ens trobem obertes a data d'avui serien els projectes two stage, és a dir, en els que presentes una preproposta de 10 pàgines i si aquesta preproposta passa a la següent fase perquè ha obtingut una bona puntuació, és quan elabores la proposta gran, diríem, o completa. Val? Aquests two stage tenen el primer deadline l'1 de febrer, o sigui, de la preproposta l'1 de febrer, i en el segon, en el cas que passessin el segon stage, seria el 6 de setembre. I després hi ha el single stage, és a dir, que del primer inici ja presentes la proposta completa, que tenen el deadline el 21 d'abril. Val? També trobem alguna call oberta en el que són les partnerships que començàvem a l'inici, especialment el que és la European Research Area per Health, no? Per la salut, que aquesta té el deadline també el 21 d'abril. Així, aquests deadlines són els que ens trobem, o sigui, 1 de febrer o bé 21 d'abril, val? O sigui, estem bastant al damunt del tancament de les convocatòries. I per això el que comentàvem, no?, que amb el doctor Vendrell, que això, aquesta pot ser la primera sessió, però que no descartem que en fem una a final d'any, quan ja tinguem coneixement de les noves convocatòries, el nou programa de treball, tinguem més temps per preparar-nos per les convocatòries. Val? Però per això avui no explicaré cada un dels tòpics oberts en profunditat, sinó que us donaré una mica l'estructura del programa i què podem trobar obert, però en perspectiva també a que sigui una mena de que tingueu la fotografia per al següent programa marc del 23-24, que l'estructura serà la mateixa, és a dir, el que canviaran seran els tòpics i les calls que aniran obrint, però l'estructura seguirà la mateixa estructura. Val? Llavors, creiem que és important que la coneixeu. Llavors, anirem per cada una de les destinations, us faré el llistat simplement dels tòpics que estan oberts. Val? Dit això, si és veritat que aquí teniu tots els links a totes les convocatòries, de manera que si veieu que hi ha alguna cosa que us interessa o que ja hi esteu treballant i teniu algun dubte, necessiteu alguna mena de suport, evidentment ens podeu contactar en qualsevol moment, sigui a nosaltres o a l'Alba, al Pere Virgili, o a les dues, o vull dir que la col·laboració és fàcil, diríem que aprofiteu-nos, utilitzeu-nos, no? Llavors, una mica en el primer destination, no?, que dèiem Stay Healthy in Rapidly Changing Society, no? La call és Staying Healthy, i aquí què ens trobem? Ens trobem un tòpic de single stage, o sigui, que es trencaria l'abril. Aquest està centrat en la inflamació crònica, val? Llavors, a sota us he posat el tipus de projecte que és, en aquest cas RIA és Research and Innovation Action, és a dir, és un projecte de recerca, el pressupost que s'espera que es demani i el número de projectes que se suposa que es finançaran. Val? Llavors, això serien el single stage. En el two stage es trobem tres tòpics oberts, que seria un dedicat a mental health, o sigui, mental health. El segon, que seria utilitzar, ja aquest seria una mica més tecnològic, perquè seria l'aplicació de la intel·ligència artificial en aquest cas, en el tema de les malalties no comunicables. Val? I l'últim tòpic obert seria centrat en el que és l'obesitat, el tema de l'obesitat. Això seria per la primera destination. La segona destination, ara actualment només està obert un tòpic, single stage, val? I aquest tòpic està centrat en el que és més el tema dels costos no? Per una cosa com a més financera, vull dir, potser no seria molt d'interès per la gent que avui estem aquí en aquesta sessió, no? Seria una mica més el tema administratiu dels costos relacionats amb el tema de la cura, no? Val? Aquí també és una RIA i, bueno, aquí també teniu el detall del pressupost que s'ha de demanar i els projectes que se finançaran. Va? A la tercera destination, aquí trobem més encara en trobem bastants d'oberts, de tòpics. En aquest cas tenim tres tòpics de single stage. Val?
També en aquest cas es trobem el que és una CSA, que és una Coordination and Support Action, no és un projecte de recerca, és més de coordinació i de networking per ajudar a, bueno, per suportar, no, o donar suport a algun tema, en aquest cas, que és per donar suport a la generació del que és aquesta a la Research Collaboration en malalties infeccioses a nivell europeu. Val? No hi ha recerca en si, sinó que és com a networking per generar aquest tipus de col·laboració en un tema específic, en aquest cas les malalties infeccioses. Val? Després, en el segon seria preparar-nos per pandèmies, que és un altre tema recurrent en aquest moment. I en la tercera seria el que és la reducció dels riscos de les malalties no comunicables en el que és el tema d'adolescència i joves. Val. Llavors, en aquest cas també ens trobem una call oberta, un tòpic obert pel que fa al finançament de les partnership que estan dintre de l'Horizon Europe, el que és la Era for Health. Val. I llavors, aquest és un tipus de projecte que és un co-found. Co-found vol dir que és cofinançat entre la comissió, però també amb organitzacions dels països que demanen el projecte. Val? Aquí hi ha un finançament doble a nivell nacional i a nivell europeu. Val? En aquest destination tercera encara també ens trobem a two stage, alguns tòpics oberts de two stage. Un centrat en les immunoteràpies, un altre de vacunes i un últim tercer tòpic de malalties rares. Vale? Ja us dic, aquí hi ha tots els detalls i també els links a la pàgina web on podeu trobar tota la informació de tots aquests tòpics. Vale? En el quart, amb la Destination 4. Val? Aquí ens trobem dos tòpics, un single stage i un de partnership, una altra vegada un co-found de l'era de For Health. És paral·lel al que trobem en la Destination 2. Val? I un de single stage, en aquest cas una RIA, que també torna a ser un tema més administratiu de financing models dels sistemes de salut. Val? Llavors, en la Destination 5, potser és la que ja ens toca una mica més de lluny el que és els que estem avui aquí, no? Que és un tema més de tecnològic, que és l'aplicació de les tecnologies a salut. I també ens trobem uns tòpics oberts a 5 a l'esteix, que estan uns centrats en l'ús de new biomarkers. I després els altres, els nous mètodes del tema, tot relacionat amb el tema de les dades. Val? Per dades regulatòries, dades de salut, per als temes de decision making processes. No? I a two stage n'hi trobem també un obert, que també és més tecnològic, que són basat en centrat en models computacionals, val? Per les estratègies d'estratificació dels pacients. Val? Llavors, en l'última destination, que seria la, diria, més administrativa o més institucional, no? També trobem aquests cinc tòpics oberts a cinc l'estats. La primera és centrat en ciberseguretat, el segon en una altra vegada computació, el tercer és tema més administratiu, financing, que és el mètodes de pagament. I llavors tenim la creació, o sigui, la creació del hub aquest d'European Smart Health Innovation Hub, que se vol generar, és una CSA una altra vegada, és per generar, les dues últimes són CSAs, no són projectes de recerca, sinó aquestes Communication and Support Actions, per generar, en un cas, en aquest Innovation Hub, i en el segon, un ecosistema de l'Electronic Health Record, és a dir, de com s'emmagatzemen les dades de salut i com es poden intercanviar entre els diferents països de la Unió. Vale, això seria una mica la visió de com estan ara els tòpics, els que els trobem a data d'avui oberts per a poder presentar algun projecte. Com ja us he dit, no entrarem a cadascun d'ells perquè entenem primer que seria molt llarg i hi haurà audiència que hi estigui interessada i n'hi haurà que no.
Així que si és el cas que algú hi està interessat o veu alguna oportunitat interessant per al seu grup, doncs endavant, aquí estem per ajudar-vos en el que sigui necessari, tant des de la URB com des del Pere Virgili. Val? Llavors, aquests serien els oberts. I els pròxims que hi haurà, per tenir més temps a preparar i pensar què podem, quins projectes podem presentar, doncs com seran les noves convocatòries per al següent programa de treball, que se cobrirà del 23 al 24. Val? Bé, que sabem poca cosa del nou programa de treball. Us compartirem avui la informació poca que tenim, que tampoc no és ni oficial ni d'àmbit molt públic, és les quatre informacions que hem pogut tenir. Val, tenim un primer, el que s'anomena un orientation paper, és un paper, o sigui, un document en què el grup de treball dona les seves opinions i per a veure com es poden començar a orientar el nou programa de treball. Val? D'aquí es discuteixen els temes de quins possibles tòpics hi podria haver, val? en cada una de les destinations, si han de ser les mateixes o no, i bueno, sistemes de els tipus d'instruments que s'utilitzaran, sigui doncs, RIA, CCA o COFAN, o si són single, bueno, tot el tema tot el, de com s'organitzarà els nous programes de treball. Val? Això ho han estat fent ara l'últim trimestre del 2021. Ara ens trobem una mica en aquest, l'orientation paper ja està aprovat i el que s'està treballant és una priorització de tòpics potencials que poden sortir en els nous World Programs 23-24. És simplement, no és un document tipus encara amb tota l'explicació i tota la definició, sinó que simplement aquest grup de treball i els lobbies que es fan per aquí i per allà doncs estan intentant establir quines preferències tenen en alguns temes concrets, però encara sense haver-hi cap descripció ni budget, evidentment, ni res de tot això. Val? Tot això ja ha començat, això és el que us mostro aquí, és un Excel, que és això, comencen a haver-hi alguns possibles títols, però no hi ha res més. I tot això s'anirà treballant durant aquest primer i segon trimestre d'aquest any. Val? I és a partir de l'estiu, que a partir d'aquests tòpics que s'hauran finalment prioritzat, és quan es començaran a redactar programa de treball del 23 i del 24, on s'hi posaran doncs, tot l'escop, l'aspecte d'impacte, o sigui, tota la descripció de cadascun dels tòpics que s'hagi acordat de convocar. Val? Aquests drafts aniran com iterativament revisions successives fins que finalment se suposa que a final d'any d'aquest any sortiran publicats el programa de treball pel 2023-2024. Val? Ampi que els tinguem i siguin oficials, evidentment podem organitzar una altra sessió i veure quins tòpics podran interessar, per exemple, del 2023 o inclús del 2024, perquè en aquell moment ja es coneixeran. Val? Llavors, algunes coses que sabem del document aquest d'orientació del programa del grup de treball, doncs de les destinations, bàsicament la 1, la 2, la 3 i la 4, que són les més científiques, hem dit, més o menys podríem fer aquesta classificació, queden totalment iguals i el títol no canvia. Val? El que sí que la cinquena, la dedicada al tema de la digitalització, ja no és new tool, sinó que ja és el potencial total d'aquestes new tools, vull dir, suposo que se vol anar una mica més enllà, val? I s'amplia el títol cap a una healthy society, o sigui, que es pugui aplicar a tots els nivells de la societat en el camp de la salut. I després en el CISER, que era més del sistema de salut que pugui haver, doncs és mantenir aquest sistema de salut, però aquí també és interessant que hi han afegit la paraula indústria, o sigui, que hi haurà bastanta implicació de la indústria en aquesta sisena destination. Val? O se li pot donar un caire més no acadèmic, crec. De cos d'implementació que coneixem ara que s'està parlant en aquest paper, en aquest document d'orientació del nou programa Marc, algunes són doncs, això, no? Que la publicació del World Program serà al final del 2022 i això no permetrà que hi hagi tòpics de dos stages, o sigui, en el 2023 totes seran single stage, que sí,
podrà haver-hi en el 2024, una cosa a tenir en compte, que se vol començar a implementar el tema del LAMSAM, el tema del finançament LAMSAM en vez de costos directes, com en altres convocatòries. En aquest cas es vol començar pels second stage de les two stage o els COFAN, i que es vol també iniciar el tema de les avaluacions cegues, no? Que no es conegui quins són les persones o quins són els partners del consorci que estan presentant aquella proposta. I això es vol començar a fer cap al 2024. Ja us dic, això són orientacions de possibles temes que se poden anar modificant d'ara a la publicació definitiva dels programes de treball. Vale. Llavors, una vegada vist el que és l'horitzon lliure, doncs volia donar quatre pinzelles també a aquests instruments de finançament paral·lels. Diríem, no són tan importants com tot el que podem trobar en l'horitzon lliure, no només en el tema de temàtiques diferents que podem tomar, com els badges diferents i els instruments diferents, però crec que és important també explicar-los una mica. El primer és el tema de la missió, aquesta dedicada al càncer, en aquest cas, en el que bé, en el pla d'Europa per lluitar contra el càncer, no? Es vol no només el tema del està centrat no només en el tema de la malaltia en si, o sigui, no de la detecció i el tractament, sinó també en el com fer la vida dels pacients o dels que sobreviuen als càncers, no, que i de les famílies dels seus entorns que siguin millors, no? Les condicions de vida d'aquest tipus de malalts i de les seves dels seus, o sigui, dels de la família, dels que els estan cuidant, val? Llavors, en aquest cas, a la missió de càncer, ara quines cols ens trobem? Ens trobem, són sempre cinc a l'estage, o sigui, hem de presentar la proposta en el primer, en el deadline, no? Hi ha dos stages, o sigui, dos passos, i el deadline és el 26 d'abril, val? Llavors, trobem tres tòpics oberts ara mateix en la missió de càncer, vale? Per al 2022. Un, el primer, és l'screening i la detecció del càncer. Les tres són RIA, si us hi fixeu. O sigui, tots tres són de recerca. Screening i early detection del càncer. La segon és el tema que us comentava de la qualitat de vida dels pacients i dels seus entorns, val? El tipus de pacients de càncer. I en el tercer hi ha el tema de estar centrat en quins són els factors de risc que acaben determinant que la gent pugui tenir més càncer o no, no? Que puguin tenir influència en acabar desenvolupant aquest tipus de malaltia. Val? També trobeu el link, el web program aquí baix en el link, i també en cadascun dels tòpics, el botonet cap a la pàgina web on podeu trobar tota la informació de cada un d'ells. Val? El tema, per acabar, de les partnerships, que us deia, en el camp del que és la salut. Les institucionals, que serien la Innovative Health Initiatives, és una de les més importants, després les cofinançades. Entre elles hi ha l'Era for Health, que ja hem vist que té dues tòpics oberts ara mateix dintre de l'Horizon Europe. Val? No us les explicaré totes, també n'hi ha moltes que encara tenen convocatòries obertes, així que us en destacaré dos o tres perquè tingueu també una mica la visió de com són aquest tipus de partnerships. Val? La primera, per exemple, és la de la Innovative Health Initiative. Aquesta és una institucional, és una partnership institucional. Val? En aquest cas, l'he volgut destacar perquè sí que té tòpics oberts, o sigui, no té tòpics oberts, sinó que està previst que obrin en la primera meitat del 2022. Així que aquí podeu trobar oportunitats per als vostres projectes si us quadren les temàtiques. En aquest cas també tenim dos tipus de projectes, tant els two stage com els single stage, i cadascun en unes temàtiques determinades. Val? Aleshores, doncs, és qüestió de que també hi ha aquí el link a la partnership, i és qüestió d'estar alerta de quan surtin aquestes convocatòries, si hi ha algun d'aquests tòpics que realment us interessa o us quadra per la recerca que feu en el vostre grup. Val? Després, la partnership de medicina personalitzada, val? Que també és important, i també a nivell nostre, diríem. També teniu aquí el link. I també tenen
una convocatòria oberta que tanca el 17 de febrer, que està més justet. També és de two stage, és a dir, la pre-proposal és pel 17 de febrer i després tenen per al second stage, en cas de passar al second stage seria pel juny, pel 14 de juny. Val? Aquesta és una partnership dedicada a la medicina personalitzada. En aquest cas, en aquesta convocatòria de 2022 que està oberta, que et requereix en la proposta ha de dedicar-se almenys a un dels mòduls de cada un de les àrees de recerca que defineix la pròpia partnership. Vale? N'hi ha una que està dedicada de traslladar la recerca bàsica més enllà. Val? Després el tema més tecnològic, de data i ICT. I a la tercera, que és com a més el sistema de salut, val? Healthcare Systems. Val? Llavors, cadascuna de les propostes en aquest call hauria de dedicar-se a un d'aquests mòduls que es defineixen aquí sota, un sol d'ells, si us quadrés amb els vostres interessos. Val? I bueno, per acabar, us volia presentar també aquestes dues. Aquestes també són cofinançades, la de les malalties rares i les de resistència antimicrobial. Val? Aquestes són se suposa que rebran el segell, diríem, de partnership en el programa del 23-24, és a dir, que estaran totalment operatives en el proper programa de treball, però sí, és cert que ara mateix també tenen convocatòries obertes, i que per això us les he volgut posar, no? Les de malalties rares tanquen el 16 de febrer, val? També són dos stages, o sigui, la pre-proposal és per al 16 de febrer, després és el juny també les full proposals, i després la resistència antimicrobial, que també tenen una convocatòria oberta el 2022, ara mateix, que tancarà el 8 de març i el 5 de juliol la second stage, i que n'hi ha una altra d'upcoming, o sigui que aquesta també, si us interessés el tema, també seria qüestió d'estar alerta de quan sortirà. Se suposa que quan tanquin aquesta, sortirà la següent. Val? I bueno, doncs és tot això. Per la meva part, jo he acabat. Donar-vos aquesta visió general més de l'estructura que us podeu anar trobant a nivell de la Comissió Europea, del finançament de la Comissió Europea en el camp de la salut. Gràcies per escoltar-me. I bé, una última diapo amb les dades de contacte de meves i també de la USPIL. Vull dir que podeu contactar a tota l'oficina, cap problema. Nosaltres ja ens arreglem. I també us volia destacar aquí el calendari de les convocatòries d'aquest any 2022. No només en l'àmbit de salut, sinó en tots els altres àmbits. Si fixeu en blau, hi ha tots els clústers, és a dir, els clústers que han començat a l'inici, dels sis diferents. I també hi ha les convocatòries del Pilar 1, del que és tot el que és els Marie Curie i que estan en rosa. Val? De manera que si hi ha altres, bueno, hi ha el Life, tampoc no, ara que no comentarem una per una, però és només perquè tingueu la imatge del calendari de convocatòries d'aquest any, que reitero que si esteu interessats no només en les que hem comentat avui, sinó en alguna de les que hi ha previstes properament o no durant aquest 2022, doncs sentiu-vos lliures de contactar amb nosaltres. Val? Doncs ja està, tot per la meva part. Deixo de compartir i li passo el testimoni a l'Alba. Moltes gràcies, Isabel. A veure, es comparteixo pantalla. Jo he estructurat la meva presentació a nivell de donar-vos una visió de les diferents entitats, fundacions públiques o privades internacionals que podrien donar-vos finançament en diferents àmbits. Però abans de començar amb el llistat d'organitzacions, voldria destacar alguns punts que tenen en comú totes elles, tot i que són molt diferents. ¿Vale? Primer, nosaltres ens vam trobar en la situació el 2021 que, com que es va retrasar tant a l'aprovació del Work Program d'Horizon Europe o de la Comissió Europea, vam haver de buscar finançament bueno, d'una altra banda. Llavors, ens vam començar a fer tot un exercici intensiu de buscar totes aquelles entitats
que estaven traient convocatòries, no estaven centralitzades en cap lloc per buscar-les i van fer com un exercici de potencials finançadors que avui és una mica el que us mostrarem. Només us vull dir que en el 2021, per exemple, nosaltres vam presentar 20 propostes a diferents entitats d'aquest tipus i tot i que són menys competitives que les de la Comissió Europea, bueno, hi ha molta demanda i, per tant, ha de quedar clar que no és obvi que t'acabin donant pressupost amb aquest tipus de fundacions. De fet, hi ha algunes que són molt competitives, n'hi ha d'altres que són més assequibles i en comparant amb els diferents cols de la Comissió Europea, bueno, pues sí, són algo més assequibles, però tot i així també demanen, són altament exigents. Vale? Llavors, en quant a la tipologia de presentació, la tipologia és totalment diferent, no té res a veure amb el que estem acostumats de la Comissió Europea, en què tu d'entrada saps que totes les cols van de la mateixa manera, aquí has d'anar una a una a veure cadascuna com funciona, com són els seus criteris d'elegibilitat, com són els criteris d'avaluació, quina és la manera de presentar la informació. Hi ha des de presentacions tipus full proposal, com amb two stage, com estem acostumats amb la Comissió Europea. Llavors, el format en què es presenta la informació també és molt divergent entre les diferents convocatòries. Hi ha sobretot les que són europees, fundacions europees, tenen uns aplicatius que normalment són propis. Els que no tenen aplicatiu simplement és una plantilla, un document Word que tu d'un número limitat de pàgines que tu has d'enviar un PDF. I les que són americanes sí que tenen un aplicatiu comú del govern que, bueno, a vegades ens dona alguns problemes, però que, bueno, ja estem avesats. En quants tòpics i temàtiques? Tot i que està clar que una fundació dedicada al càncer, la seva temàtica serà càncer, n'hi ha moltes que dintre d'una mateixa temàtica, doncs, depèn de l'any, es centren en un estudi concret d'algo concret i l'any següent no es repeteix. O sigui, que és molt important per part de les oficines de projectes tindre aquesta vigilància d'oportunitats sempre activa, perquè, bueno, per poder fer l'encaix entre les vostres necessitats i les convocatòries que van sortint. Llavors, la forma de treballar quan busquem finançament amb aquest tipus d'entitats és diferent de la de la Comissió Europea, perquè clarament no ens podem anticipar tant com ho fem quan tenim un work program aprovat 2 anys vista de la COL. Llavors, ara sí que entraré en les diferents entitats que hi ha disponibles i us aniré comentant, doncs, les experiències que hem tingut amb alguns d'ells. Heu de saber que hi ha moltes entitats que tenen cols obertes, que són, bueno, que són cols obertes, o sigui, que són d'una temàtica molt àmplia. Llavors, aquí ho tenim en pantalla, doncs, des de entitats que són de països concrets, Austràlia, Viena, Cambridge, d'aquest estil, o després n'hi han associades a empreses que tenen una part dels seus guanys que es dediquen a finançar projectes d'investigació. Nosaltres hem tingut experiència amb Merck i amb AXA, i fins i tot una d'ells hem resultat finançats. Llavors, són convocatòries competitives, però repeteixo el que he comentat abans. No tenen un nivell de... No hi ha una demanda tan alta com la dels projectes europeus de la Comissió i, per tant, si tenim bones propostes, sí que és cert que el finançament és més baix, però sí que podem tindre oportunitats de ser finançats. També vull destacar la EMBO, que ho vull destacar bàsicament perquè a nivell de timings, gairebé durant tot l'any i any rere any tenen moltes convocatòries obertes. Llavors, és qüestió de
anar a mirar la seva pàgina, mirar què hi ha obert i mirar si ens encaixa. Les restes els he deixat perquè, per suposat, són interessants, però quan decidim a buscar finançament fora de la Comissió Europea i anar per aquesta via, bueno, doncs la veritat és que o les oficines tècniques o vosaltres mateixos ha de perdre molt de temps buscant cada una de les entitats i mirant si els timings quadren, perquè sovint o bé acaba de tancar la convocatòria que ens interessava, o bé està prevista i no està clar quan s'obrirà. Llavors, la incertesa és, el nivell d'incertesa és més alt. Llavors, si passem al següent, aquí us hem fet una fotografia de les diferents entitats que es dediquen a finançar projectes de recerca en càncer. Nosaltres, en concret, tenim experiència en projectes finançats a la World Cancer Research Foundation International, amb Gilead, i l'American Association for Gilead, i també la Cancer Research Institution, Institut, perdoneu. Per altra banda, les que teniu en les dues primeres línies són entitats globals dedicades al càncer, però també trobem algunes entitats específiques per a alguns càncers en concret, ja sigui de pròstata, pel càncer infantil, sarcoma, melanoma, leucèmia. Vull dir que heu de... Per això, en aquest cas, és més interessant fer l'exercici al revés. En què vull fer jo recerca? I llavors anem a buscar institucions que potencialment puguin apoyar la meva recerca, donar suport a la meva recerca. I mirarem si la temàtica concreta que diuen que financiaran encaixa amb els meus interessos, o bé si en quant a temps ens encaixa. Val? Un altre bloc important, que a més el Pere Virgili i la URB és molt potent, és la part d'endocrinologia, nutrició, inflamació de l'intestí i Crohn. Aquí trobem la FSD, que és la Fundació Europea per l'Estudi de la Diabetes, que en el cas de l'Institut Pere Virgili és una entitat que anualment treu diferents convocatòries, ja sigui de recerca com de personal, i que en altres hem tingut molt bon resultat. També amb Nestlé Foundation hem tingut un projecte i amb Crohn Colitis Foundation i European Crohn and Colitis Organization també. A dia d'avui tenim actius un projecte d'aquestes entitats i seguim demanant, sol·licitant finançament perquè realment tenen unes temàtiques, més enllà d'endocrinologia, nutrició, Crohn o intestí inflamat, bastant obertes. Per tant, ens permet que els investigadors puguin encaixar els seus interessos molt bé en les seves convocatòries. Però el que us comentava, és important que en aquest cas, per aquesta manera de treballar és necessari que els investigadors traslladin les seves necessitats a les diferents oficines de projectes perquè puguem fer la búsqueda concreta de si encaixa en temps i temàtica en les calls que hi ha obertes. No podem fer aquesta búsqueda prèvia que fem amb els work programs de la Comissió Europea. D'oftalmologia, també hi ha diverses institucions que estan dedicades a la recerca en aquest àmbit. A mi m'agradaria destacar Bright Focus Foundation perquè té una línia dedicada exclusivament a oftalmologia, una altra Alzheimer i unes altres que van variant i que també són molt constants en la publicació de cols. Després, en cardiologia, nosaltres hem treballat molt bé amb l'European Society of Cardiology i aquí teniu també un detall de diferents entitats que també treuen convocatòries a nivell de malalties infeccioses al SIDA i immunologia. Per suposat, aquest llistat d'entitats finançadores, nosaltres el anem ampliant en base a la nostra cerca de convocatòries que sempre tenim al radar obert.
perquè només pot funcionar d'aquesta manera, eh? O sigui, constantment veure quines oportunitats hi ha a través de diferents butlletins als que estem subscrits i a través de, bàsicament, la búsqueda d'oportunitats i anar veient any a any a veure quines noves calls es treuen i encaixen amb la recerca d'aquell moment dels diferents investigadors. En quant a neurociències, també tenim aquí un llistat d'entitats que potencialment són finançadors de recerca en neurociència i també d'aquest àmbit, en quant a salut mental, autisme i Alzheimer, també hem treballat amb Brain Behavior Research Foundation i amb un altre cop amb Bright Focus Foundation i Alzheimer Drugs Recovery Discovery Foundation. Un altre àmbit en el qual nosaltres tenim especial interès és en tots aquells projectes que van un pas més enllà de la recerca i es dediquen a innovació. Aquí us deixo un detall d'algunes de les entitats que es dediquen a finançar projectes d'innovació. N'hi ha moltíssimes més, eh? Però aquest clarament és un dels àmbits en què hem de créixer més i, per tant, encara estem construint, no, el nostre catàleg d'entitats finançadores d'innovació. A dia d'avui tenim experiència amb Wellcome Trust, amb una proposta que tenim pendent de resolució. I després el que són les plataformes EIT, que no sé si les coneixeu, però són com un híbrid entre finançament públic o privat, on hi ha, per una banda, suport de la Comissió Europea i per l'altra actuaria com un club d'empreses o un club d'entitats que fiquen una fi anual i en base a aquella fi més el suport de la Comissió Europea, treuen convocatòries anuals dedicades a la innovació. O sigui, l'objectiu d'aquestes convocatòries no és desenvolupar una àrea de recerca, sinó aplicar tota la recerca que tu aportes a la proposta per acabar traient un producte. Un producte que ha d'estar al mercat amb 3-4 anys màxim. És a dir, estem parlant de TRLs molt alts, però que jo sé que molts de vosaltres probablement ja esteu en una situació de tindre un prototip o una idea desenvolupada que podria encaixar en aquest tipus de convocatòries. Aquí us he volgut ficar una mica el detall d'aquests pròxims 2 mesos, de quines convocatòries hi haurien obertes. Seria impossible fer-ho a nivell de tot el 2022, però sí, pròxims 2 mesos, jo ja conto que el febrer ja l'hem passat, perquè no hi seríem a temps, quasi. Pròxims 2 mesos, vull dir març i abril. I us ho he classificat en 2 tipus de projectes. Un, projectes d'I+D+I, i l'altre, projectes de personal. Després els veurem. Per què? Aquestes entitats no només financien el que seria la recerca, sinó que també, en alguns casos, financien la incorporació de personal pre-doc o post-doc o viatges. Llavors, si comencem en primer amb els projectes d'I+D+I, veureu, bueno, al calendari ja veureu que, bueno, amb la primera quinzena de març és quan es concentren les convocatòries i a dia d'avui tenim convocatòries d'endocrinologia, una convocatòria genèrica de Human Frontiers in Science Program Organization, de Novo Nordisk i de Pfizer. Si aquells que estigueu interessats, es pot mirar una a una a veure quins criteris ens sol·liciten i si us encaixaria la vostra recerca. En principi, les que estan en l'àrea de Life Science serien les més genèriques i, si no, ja seria, doncs, hauríem d'anar en cada una de les entitats. I, per exemple, aquest mes tocaria una de dermatologia, una d'endocrinologia, síndrome de Down, Prader-Willi síndrome, o sigui, podem fer el matching a través de la vostra malaltia i mirar quines entitats financien la recerca d'aquella malaltia o buscar aquelles entitats que fan finançament de temes genèrics i mirar que encaixi en un dels
seus grans temes que tenen definits. A l'abril n'hi ha, torna a haver una convocatòria d'endocrinologia de la European Foundation for the Study of Diabetes, que també es pot ser del seu interès. El temps de preparació d'aquestes propostes heu de comptar mínim un mes i mig. Sí que és veritat que no ocupen el mateix temps que una convocatòria de la Comissió Europea, perquè bueno, no tenen res a veure a nivell de dimensions, doncs moltes d'aquestes entitats no demanen que siguin projectes multicèntrics, o sigui, no ens demanen que hi hagi col·laboració entre entitats, pots anar tu sol com a sol·licitant. Algunes fins i tot ho exigeixen, per tant, això ja redueix molt el temps de preparació d'una proposta. En cas de que siguin consorcis de diferents entitats, no solen ser consorcis tan grans com els de la Comissió Europea, per tant, això facilita les coses. En quant a pressupost, no estem parlant de pressupostos de 3, 6, 7 milions com apareixien en la presentació prèvia de la Isabel, sinó que aquí estem parlant de finançaments de 100.000 euros l'any, 200.000 euros l'any. Són la mida dels projectes en quant financerament és més petita. I en quant a la duració, solen ser de 2, 3 anys. O sigui, en això sí que s'assembla, però sí que la dimensió del projecte és molt més menuda. Llavors, aquesta seria, per una banda, els projectes de recerca, innovació, desenvolupament, i per l'altra tindríem tots aquests projectes que són de personal, de poder incorporar personals per una temàtica concreta. Aquí veureu que aquí hi ha més moviment. Penseu també que els requeriments per encaixar en aquests tipus de convocatòries també són més difícils de complir, doncs a vegades algunes d'aquestes calls exigeixen que siguin investigadors provenents d'un país concret o que tu puguis anar a un país concret. La nostra recomanació és, en cas... Nosaltres, quan treballem amb aquest tipus d'entitats i aquest tipus de projectes, el que fem és, si són convocatòries per incorporació de personal amb una temàtica concreta, els tractem pràcticament com si fossin projectes de recerca, perquè al final l'única diferència que semblaria que hi ha és que t'asseguren que et financien el personal per desenvolupar aquella recerca. Que, de fet, els que són de l'altra tipologia prèvia de projectes, molts d'ells també ho fan, eh? Però aquí, diguéssim, que fiquen el focus en la contractació d'aquesta persona i la part de recerca queda més en segon terme. Seria algo similar a un projecte Marie Curie, on el focus està en la incorporació d'aquella persona, la formació d'aquella persona i en un àmbit concret que proposa, que un àmbit concret. Ara he perdut el fil. Veieu que aquí ja tenim bastantes més convocatòries disponibles, també en diferents àmbits, oncologia, endocrinologia, immunologia, neurociències. Si tenim alguna idea de projecte que necessiti incorporació d'una persona, es pot estudiar i veure quines possibilitats tindríem d'incorporar personal a través d'aquestes calls. I finalment, jo volia aprofitar, donat que hem establert aquesta col·laboració per fer aquesta col·laboració amb la URB i que podríem accedir als investigadors de la URB, que a vegades potser no ens coneixen, a presentar una mica la unitat de projectes internacionals de l'Institut Pere Virgili. Està formada actualment per 3 persones, jo mateixa, la Joana Díaz i la Manfred Kaur. I mira, he vist, no sé si es veu en algú, es veu... Ah, sí, aquí baix. Es veu aquí sota el nostre correu de contacte. Per qualsevol dubte que tingueu o si voleu
conèixer una mica més sobre aquestes entitats, perquè teniu alguna idea que no us acaba d'encaixar en el Work Program que hi ha actual de la Comissió Europea, podem mirar-ho. També m'agradaria destacar que aquest tipus de convocatòries nosaltres considerem que són un bon pas, un bon exercici abans d'anar-se a una convocatòria consorciada de la Comissió Europea, perquè ajuda a perdre una mica la por a presentar una gran proposta europea de Horizon Europe o l'anterior Horizon 2020. No seria un projecte típic nacional, perquè l'estructura molts cops és molt semblant a la de la Comissió Europea, però sí que és un pas intermig que ens pot ajudar a agafar experiència, a agafar confiança per poder a llarg termini presentar-nos a una convocatòria més gran a nivell de consorci, a nivell de pressupost, i per tant nosaltres ho encoratgem més enllà de també a buscar col·laboracions i presentar-se en projectes de la Comissió Europea Horizon Europe. També a tindre la ment oberta a aquest tipus de finançament, a aquest tipus de convocatòries, perquè són una bona opció per complementar o per seguir buscant finançament en les vostres àrees de recerca. I fins aquí la meva presentació. No sé si ara tenim temps per les preguntes. Suposo que alguna hi deu haver o alguna s'ha anat contestant aquí al xat. Sí, tenim temps, tenim encara 25 minuts i s'han anat fent alguna pregunta al xat, però ja estan respostes des del xat. Però aprofiteu ara a fer les preguntes que vulgueu, que intentarem resoldre-les. Ha quedat tot tan clar que no hi ha cap pregunta, ho veus? Que bé. Jo crec que aquesta, almenys en la meva part de la presentació, l'objectiu és ficar com la llavor que ens ajudi, no?, a buscar finançament alternatiu més enllà de la Comissió Europea. No perquè haguem de descartar l'altre, que no és l'objectiu, sinó perquè a vegades la Comissió Europea, tot i que és fantàstic que tregui els seus work programs i estigui tot tan ben definit, tu a vegades 2 anys vista ja veus que no t'encaixa res del que ells han prioritzat. I llavors jo crec que com a investigador a vegades et sents una mica orfe, no?, de dir o bé no m'encaixen els timings o no, bé no m'encaixen les temàtiques, doncs anem a buscar altres alternatives que ens permetin, més enllà de la nacional, que tots sempre recorren a la nacional, doncs altres alternatives internacionals, potser menys conegudes, que ens permetin, fins al següent Work Program, a seguir aconseguint finançament. Totalment d'acord, Alba. Jo crec que en la temàtica de salut és especialment important això. Potser hi ha altres camps que no és tan així, però el camp de la salut, el tema de les fundacions, jo crec que és un molt bon sistema paral·lel, diríem, per aconseguir finançament, totalment. Jo us vull fer una pregunta, puc? I tant. Heu exposat molt bé, agrair-vos l'exposició que heu fet, totes dos. Però la recerca en salut moltes vegades està vinculada també a professionals de la salut que no tenen tant costum de fer recerca com, per exemple, els professors o els investigadors que el seu pa ve de la investigació que fan, no? Teniu alguna estratègia per afavorir o anar a buscar o cercar aquests investigadors més clínics, no?, més dedicats a l'assistència, que normalment no tenen aquesta inèrcia, no?, d'anar a buscar finançament. No hi ha internacional, a vegades ni nacional, però bueno, estem parlant de l'internacional. Qualsevol de les dues pot contestar, o les dues. Jo crec que l'Alba està més acostumada a lidiar amb aquest tema que jo. Sí, però no te n'oblidis, que molts professors tenen plaça vinculada, i són estan també als hospitals. Clar, a nosaltres el que crec que ens funcionarà a llarg termini, perquè
encara és una carrera de fons i una inversió a llarg plaç, és conèixer aquests professionals, saber en quin moment està el seu grup de recerca o el seu grup clínic en quant a recerca i intentar buscar opcions de finançament que s'ajustin en el seu moment vital com a grup, també, perquè nosaltres som conscients que a vegades parlem amb algun metge professional sanitari que ens diu és que jo no m'ho puc ni plantejar a les convocatòries de la Comissió Europea. I té tot el sentit del món. O sigui, a vegades són professionals que han tingut projectes de recerca a nivell nacional i que el seu pas difícilment serà una RIA o una IA de la Comissió Europea. Llavors, en aquests casos és especialment interessant conèixer moltes fundacions per poder-los oferir diferents possibilitats de finançament i mirar a veure si encaixen amb els seus interessos o oferir-los la possibilitat de, a través d'aquestes fundacions, d'ampliar el seu equip de treball, perquè potser té tots els seus professionals dedicats a la pràctica clínica, sí que ho fan de forma totalment que tenen interès per la recerca, però és a base d'hores personals i potser posant-los un recurs dedicat a la recerca els hi permetrà donar el salt i a llarg termini poder ser grups que realment puguin tindre un potencial en projectes de recerca. Això és el que nosaltres intentem fer, ja ho sap, doctor Vendrell, però és una carrera de fons i a molt llarg plaç la inversió. Sí, potser per començar, no? Intentar vincular-los com a partners, no? A projectes que estiguin liderats per altres investigadors que tenen experiència i que moltes vegades fer de partner doncs, és molt reclutar pacients o no sé, no? Vull dir, recerca molt vinculada a la tasca assistencial que ja fan. Potser començant per aquí, alguns s'animarien a anar a aquest tipus de convocatòries. Nosaltres, a nivell de URB, el que sí que puc dir, no només amb els del camp de salut, sinó així en general, també fem una mica, el que diríem, una identificació de les dels interessos de cada un dels grups o inclús de cada un dels IPs, que a vegades no coincideixen al 100% amb tot el grup, que hi ha grups molt grans, no? També en els moments vitals de cada persona, no només de cada grup. I també és una de les coses que intentem fer, no? Començar per una banda com a partners en un projecte coordinat, però no com a primer exercici, diríem, coordinar un projecte del Pilar 2, o bé començar en un pilar, en algun projecte del Pilar 1, o en algun projecte del Marie Curie, sigui per a les individuals o a les training networks, que són no més fàcils ni menys competitives, que també ho són molt, però potser no tenen aquesta implicació de tanta coordinació a nivell de socis i de tema del budget també, no? Llavors són les dues vies que utilitzem realment també. Coincidim bastant, jo crec, és la manera. Hi ha una tercera via que crec que podria ser d'interès, que seria fer parelles URB i SPB, o parelles clínica-professor, o clínica personal dedicat exclusivament a la recerca. Perquè a nosaltres ens està funcionant en algun projecte que ha resultat finançat, que és un investigador molt clínic. Ells sols s'associen amb un investigador de la universitat i creixen junts, que per tant... Sí, també... sí, però això està clar, amb un consorci que de fet et demana que sigui el més multidisciplinar possible, això és l'associació perfecta, no només un clínic i un investigador i un que sigui més de comunicació, vull dir, el tema és aquest, tenim professionals de tots els àmbits, tant a la URB com al Pere Virgili, per tant, sí, seria una molt bona manera de presentar propostes, està clar, està claríssim. Perdoneu, el Josep Ribalta crec que volia fer alguna pregunta. Havia aixecat abans la mà. Hola. Hola. Perdoneu, m'he aixecat la mà però l'he baixat perquè volia dir el que el Joan i la Isabel ja han dit, que una molt bona manera de començar a fer això és anar de la mà d'algú altre, algú que tingui pràctica, recursos,
I en teoria el que seria útil és que les oficines de suport poguessin fer d'antena, no? Però això és molt més fàcil de dir que de fer, realment. I bueno, no, almenys a mi no se m'acut una manera efectiva de dir, mira, allà hi ha un projecte que busquen gent, perquè aquestes coses va per uns circuits paral·lels que no passen per aquestes oficines, no? I és difícil de saber-ho. Però, total, com que volia, no era per repetir el mateix que heu dit vosaltres, doncs per això he baixat la mà. Per cert, moltes gràcies per la sessió. Res. No, a veure, jo volia aquí comentar també, per exemple, en el cas de formar la universitat de xarxes més grans a nivell internacional, tipus l'Aurora, per exemple, on estan entrant algunes opcions de col·laboració que busquen socis en projectes que estan funcionant. I crec que és això que forma part l'oficina o qui sigui. El tema és que puguem trobar aquestes opcions de sumar-nos a un carro, no? Poden venir de qualsevol dels cantons. O sigui, com més força fem en aquest sentit, millor. És veritat que comencen, en el nostre cas, en el tema de formar part d'aquestes aliances o aquestes networks més grans a nivell europeu, és que comencen a arribar algunes opcions d'aquest tipus. La veritat és que és més fàcil per a molts investigadors dir, mira, estan liderant aquesta proposta i necessiten aquesta expertesa i creiem que, com que coneixem, que aquesta és l'altra cosa que és important, que nosaltres també coneixem a què es dedica cada un dels investigadors i en què està interessat, de dir, ostres, creiem que et pot interessar participar en aquest projecte, que després sigui l'investigador que decideixi que si sí o si no, no només per l'expertesa, sinó també per el que dèiem del moment, igual hi ha el moment que no va bé. Però l'important és que anem rebent aquest tipus d'oportunitats. Vull dir que això està clar. I, de fet, les que rebem és el primer que fem, intentar fer-les arribar a les persones que creiem més adequades perquè puguin tirar endavant. Vull dir que això és una feina. Però que és veritat que hi són circuits una mica tancats i que costa entrar-hi. No és com la... En pic i entres és més fàcil, però el difícil és entrar-hi. És feina una mica àrdua, diríem. La part positiva, perquè no es desanimi el personal, és que, bueno, és com quasi bé totes aquestes coses, no? Que costa molt, però val molt la pena, perquè un cop entres en un, llavors ja ets a la roda i van sortint coses, no? Si sobrevius, perquè és un món diferent i és una miqueta atabalador, però aquesta primera experiència és molt bona per entendre quina és la dinàmica d'aquest tipus de projectes i després... El que és molt important, que això també és una obvietat que no cal dir-la, no? Però és molt important complir. Vull dir, quan tens una oportunitat d'aquestes, és molt important fer-ho molt bé, no? Perquè llavors, si la part que t'han atorgat la fas molt bé, de seguida ve el cap de dir, no, aquells són de fiar, no? Això és molt important. De fet, nosaltres tenim una experiència concreta amb el grup de pediatria de l'hospital, que són un consorci que treballen tan bé junts que es va repetint la col·laboració projecte rere projecte. Llavors, bueno, hi ha alguns canvis en aquests consorcis, però és claríssim en aquest cas de que les aliances que tu vas fent en cada un dels projectes, si compleixes, si treballes correctament... És una feina que no fas per aquell finançament que està rebent per aquells 3 anys, sinó que ho fas perquè potencialment em puguis seguir rebent en els següents anys. Sembla que algú va... Té alguna altra pregunta? Sembla que no. Jo crec que el doctor Ribalta, que està representant aquí a l'equip rectoral, podria concloure la reunió, no? Ja que hi ets. Bueno, ja, la veritat és que sóc una mica egoista. Jo aquí estava aquí representant-me a mi. Bueno, és igual, però... Sentia que m'interessés. Però te ha tocado. Molt bé, doncs bueno, ja ho he comentat, que moltes gràcies per la presentació, perquè a més, tot i lo denses, no?, que són i tot tanta informació, doncs heu fet un esforç molt, molt gran de fer-ho entenedor, i el que trobo meravellós i n'estic encantat és d'aquestes sessions mixtes, Universitat, Pere Virgili. Això crec que és molt bo
i es pot ampliar a molts àmbits. No? Ara estem amb el finançament internacional, però jo crec que això és molt... ens sortim tots molt beneficiats. I molt bona feina. Felicitats.